Hola, bon dia. Soc José Miguel Piquer, soc professor de Dret Romà de la, dels grups X i I de primer de grau de Dret de la Facultat de, de, la, la Facultat de Dret de la Universitat de València i anem a exposar a continuació l'esquema general del tema 6 que se correspon en família romana. Bé, com hem vist, 3, com hem vist ja en el tema 1, hem vist que el ser humà se relaciona socialment amb un altre i una de les dimensions d'aquesta relació social és la relació que tendis a unir-nos en altres persones per a formar el que s'anomena una família. Això evidentment constitueix una estructura social que és molt pròpia de tot tipus de societat, però en particular en la dret, en la de en la romana té unes, unes, unes peculiaritats que se regulen per el dret romà. És a dir, estem parlant d'una relació que és connatural a totes les eh, societats i que en la mesura en què el dret s'interessa per la regulació, val, procedeix a la seva regulació i per tant a la seva eh, atribució de drets, atribució d'obligacions, i en aquest cas, en particular, en dret romà. Pues bé, en dret romà, els punts que anem a veure fonamentalment van a ser els següents. El primer punt que anem a veure és, no, és la, no és el matrimoni com a tal, sinó com comença la família, que sempre comença en un matrimoni, però en particular comença una cosa que s'anomenen els esponsals, és a dir, la promesa de matrimoni. Una vegada hem vist la promesa de matrimoni, el següent punt, evidentment, és la el fer efectiu i la promesa de matrimoni i passar, per tant, a les relacions matrimonials, és a dir, a les relacions entre l'home i la dona. En aquest cas, el que anem a veure fonamentalment, què és? Com, anem a veure com aquestes eh, relacions tenen diferents dimensions. La primera d'elles és la constitució del matrimoni, és a dir, com se, que, com se constitueix el matrimoni i què és el matrimoni romà. I principalment, com veurem, serà una relació de fet, no és de dret. El que és de dret són les conseqüències derivades d'aquesta unió de fet. Podem dir que el matrimoni romà és el més paregut a una relació de fet actual. Una vegada analitzem què és el matrimoni i com se celebra el matrimoni i els diferents tipus de situació en els que la dona queda eh, sotmesa al marit, és a dir, el matrimoni cum manu o sine que són tipus de matrimoni per el qual la dona queda sotmesa o no al marit. Com hem vist, el matrimoni té les dues rames principals, és a dir, l'àmbit personal, l'àmbit patrimonial, però el matrimoni s'orienta a què? A la generació d'infants, és a dir, a la generació de família de nens. I, per tant, a partir d'ahir, el tercer àmbit del que parlàvem, que és l'àmbit de la pàtria potesta, és a dir, a veure quina relació té entre Roma, els pares respecte dels fills, en particular els drets que tenen ells el pare, com a baró, sobre el fill que és el titular de la pàtria potestat. I, per últim, dins de la pàtria potestat, l'absència del pater famílies, l'absència del pater i com se suplís mitjançant la tutela i mitjançant la curatela l'ausència de la pàtria potestat. Moltes gràcies. Fins així el vídeo que acabem d'exposar.